entrevistes 66. Tornem al plató de pàgina 66 avui per a parlar de comerç, per a parlar d'indústria. I tenim amb nosaltres a una persona que fa poquet l'anunciàvem com a directora de l'IBACE i avui l'anunciem com a secretària general de la Cambra de Comerç i Indústria d'Alcoi. Júlia Company, gràcies per estar-se amb nosaltres. Un plaer, sempre. Hem canviat, IBACE, Cambra de Comerç. Són 8 anys dirigint aquest IBACE i ara tornes, diguem, a casa, no? a ser secretària de la Cambra de Comerç. Com ha sigut aquest canvi? Bueno, efectivament, portava 8 anys dirigint l'IBACE, però en el 2015 també era directora d'Indústria i Energia i directora d'IBACE. Després, bueno, en el 16 vaig quedar només en l'IBACE perquè, bueno, pues era un excés de faena, no? I bueno, en aquests moments pues estic situant-me, coneixent quina és l'estratègia de la Cambra de Comerç d'Alcoi i intentant aportar a aquesta estratègia pues allò que he après precisament a lo llarg d'aquests 8 anys a València, que certament ha sigut una experiència molt positiva per a mi i molt enriquidora. Et servirà molt tot això après durant aquests anys per a la nova etapa que ara has començat fa molt poquet? Bé, jo crec que sí, perquè entre altres coses el que he conegut és el sistema valencià d'innovació. Tenim la sort ací al COI, que un dels centres tecnològics que formen part d'aquest sistema valencià d'innovació es troba ací al COI, però és que a més tenim un altre a IBI i tenim un altre a ELDA, que no està tan lluny de la ciutat d'Alcoi. I a més és que tenim la Universitat Politècnica a Alcoi, la potència que té d'investigació i d'innovació, i també la Universitat d'Alacant, que encara que bueno, pues, té només una línia, però una línia potent que pot, bueno, pues, que pot créixer en el futur. Per tant, sí que m'aprofitarà aquest coneixement que tinc del sistema d'innovació, sobretot perquè la innovació és un dels pilars que tenen que tindre les empreses. Les empreses han de ser innovadores per a poder competir en el mercat. Després, perquè també he tractat el tema de la internacionalització, l'IBACE també tenia una àrea d'internacionalització i això és vital per a les empreses actuals, guanyar mercats, introduir-se en nous mercats o exportar per primera vegada, no? I per últim també el tema de l'energia, perquè com sabeu és un altre tema que nosaltres portàvem en l'IBACE i és un tema fonamental per a les empreses. A més, tenint en compte que en el context actual, no, de crisi entre Israel i Palestina, doncs pot conduir precisament a un increment del cost de nou una altra volta de l'energia. I també perquè dins de l'IBACE portaven el tema de creació i modernització d'àrees empresarials. I per tant, jo crec que totes les àrees que he tocat dins de l'IBACE i dins de la conselleria pues, podrien ser aplicables en aquests moments a les línies de treball de la pròpia Càmera de Comerç. Jo crec que t'has avançat a la pregunta que anava a fer-te, perquè jo, internacionalització, energia, tot això, jo crec que entra dins de quins són els reptes. Fa poquet que estàs ja en la Cambra, però quins són els reptes de la Cambra de Comerç per a aquesta pròxima etapa? Pues efectivament, és que les línies que la Cambra té traçades en el pla estratègic que es va dotar l'any passat passen precisament per aquestes àrees. Internacionalització de les empreses, ajudar a les empreses a incorporar al mercat exterior, a aquelles que no han començat a exportar, que comencen a exportar, i a aquelles que exporten, pues, incrementar el número de mercats al que accedissin, perquè si falla un mercat, pues, tens altres. També és cert que les empreses innovadores tenen major facilitat per exportar i al revés, les empreses exportadores també són innovadores. I per supost el tema d'energia, perquè bueno, pues és un tema d'actualitat, no només per el cost de l'energia, que ho és i que m'agradaria equivocar-me, però ja estem veient que és probable, més que probable, que el cost de l'energia torni a muntar, i per a les empreses ja dic que és un cost inassumible, ho he dit diverses vegades, i també perquè les empreses tenen un paper fonamental en la consecució dels ODS, dels objectius de desenvolupament, i per tant una manera d'aportar en aquesta lluita contra el canvi climàtic precisament és apostar per l'eficiència energètica i apostar per les renovables, o sigui que
La càmera entra en aquestes línies, a banda d'entrar en unes altres línies que podria ser la digitalització, però que, vamos, que era una línia que també vaig treballar des de l'IBAC. Per tant, hi ha prou sintonia entre les àrees que tocaven l'IBAC i les que, línies, les objectius que té la càmera en el seu pla estratègic. Uns objectius que la càmera és càmera de comerç i indústria. Si vols, vaig a preguntar-te primer per indústria i després passem un poc a comerç. I per indústria al COI, sempre, jo crec que el primer tema que eix és la Canal. Ara parlem del COI Sud. Val? La Canal o el COI Sud és necessari per a la ciutat i per a les comarques veïnes? Bé, jo no sóc el portaveu autoritzat de la Càmera per a opinar sobre este tema. Jo sí que crec que és necessari recordar que el COI té una entitat de gestió que és Cotes Baixes i està preparant altres, és a dir, que sí que existeix una preocupació per la qualitat i la modernització de les seues àrees empresarials i per això es dota d'un ens que siga professionalitzat i que faça pues, això, que les empreses tinguin en l'espai en el que situen les condicions necessàries per a competir en el mercat. Si fa falta un sòl industrial, nou sòl industrial, pues, evidentment, si volem atraure inversions o créixer les empreses, hauran de situar-se en algun espai. No? I això, però haurà de ser un espai que siga sostenible, no sol mediambientalment, sinó també econòmicament, és a dir, que siga un espai idoni per a la instal·lació de una àrea empresarial. Este és un dels temes que es repeteixen al llarg dels anys així a la ciutat d'Alcoi. El que hi ha que tindre clar, siga este o una altra solució, és el procediment o la ruta que hi ha que seguir per a la seva construcció o per la seva construcció en un altre, en el lloc més adequat per a la ciutat i per a la comarca. Una d'aquestes solucions podria ser el també molt parlat polígon mancomunat? Bé, jo no crec que siguin solucions excloents, val? Perquè podria ser, qualsevol polígon pot ser mancomunat, simplement és que ha d'haver una voluntat d'una sèrie d'ajuntaments o de la pròpia comunitat en abordar aquest problema i construir aquest polígon mancomunat, siga on siga. Jo crec que el polígon no siga mancomunat no depèn del lloc, sinó de la voluntat de crear sinergies entre els diferents ajuntaments, la voluntat de sumar voluntats, res més. I el teu pas per l'IBACE, jo crec que tens un ampli espectre de com estan els polígons al COI, com estan els polígons al COI. Estan bé, estan mal, necessiten moltes coses? Bé, els polígons del COI van participar des de la primera edició precisament en les ajudes. És cert que alguns polígons tenen problemes puntuals que no s'han resolt, per exemple Santiago Pallà continua tenint el mateix problema d'accés i hi ha un altre que, per exemple, el polígon de Cotes Baixes, que és precisament el que té l'entitat de gestió, que en aquests moments s'ha iniciat les obres de la rodona d'accés. Jo crec que la inversió en aquesta rodona era necessària simplement per a evitar no només que es produguin problemes de trànsit al propi polígono, sinó a la pròpia ciutat, perquè al final repercutia en la circulació, en la mobilitat de la pròpia ciutat. Jo crec que els polígons de la ciutat han fet les inversions més bàsiques, més sedimentals, però encara es queda recorregut per una regla elemental. Tot és millorable i, per tant, els polígons, com qualsevol carrer de la ciutat, són elements vius que necessiten contínuament d'inversions i de millorar-los, no? I adequar-los a les noves circumstàncies, perquè el context actual del mercat és canviant i, per tant, els polígons s'han d'adaptar. Si vols, passem al comerç, perquè recentment heu tret una campanya. Vaig a llegir 3.000 raons per a comprar en el nostre comerç. Quines, no vas a dir així les 3.000 raons, però quines són les raons per a que comprem? Vale, és una campanya patrocinada per la Diputació d'Alacant, que el que busca és dinamitzar, incentivar el consum
en el comerç de proximitat, en el comerç que tenim ací a la ciutat d'Alcoi, no? Que no tinguem que optar per un comerç que estigui més lluny. Són raons personals, però tinc clar que optaria per el comerç local perquè l'atenció és personalitzada, perquè bueno, pues contribueixes a la lluita contra el canvi climàtic, perquè no hi ha tants transports, contribueixes a l'economia local, perquè darrere d'un comerciant de la ciutat està, probablement és una empresa familiar i hi ha pues això, veïns i veïnes que són de la ciutat o de la comarca, per tant estàs ajudant-los a ells. Perquè el producte són productes de qualitat, a la ciutat pots trobar Alcoi, pots trobar absolutament de tot, en qualsevol àmbit, ja sigui en l'àmbit de la moda, de l'alimentació, els productes són de qualitat i bueno, jo crec que aquestes són les raons fonamentals que impulsen o que farien impulsar les alcoianes i alcoians pues decidim optar per el comerç de la ciutat i no per altre tipus o per altres canals de compra, que sabem que això està, val? No hi ha que eludir que això està, però precisament hem de compensar l'atracció que suposa aquesta compra online, per exemple, i revaloritzar la compra en el comerç local. Ara que dius lo del comerç online, suposo que també treballareu per a que les empreses d'ací, les empreses locals, treballen també aquest camp. Clar. Per a que la digitalització arribi també a aquestes empreses i puguen, diguem, competir, no sé si dir-ho entre cometes, competir amb gegants com sabem tots, Amazon, etc. Efectivament. O sigui, una altra faceta, un altre aspecte que tenim en la cambra és que formem també a les empreses del comerç per a poder competir. Per què? Perquè sabem que això no és una realitat. O sigui, el comerç online és una realitat i no podem eludir-la. Està ahí i més val dotar d'instruments als comerciants locals per a que puguen competir, com tu has dit, en condicions més o menys d'igualtat. És difícil competir en grandíssimes empreses, és difícil, però ja que dotar-les i fer-lo possible per a que, bueno, pues, tinguin aquests instruments que es permetixen competir, almenys, en condicions, en aquests moments precisament s'està desenvolupant un taller per a tots els comerciants que han volgut inscriure's a la càmera i que són una sèrie de jornades al llarg de 6 setmanes, però que a més ve acompanyada d'un pla personalitzat a cada comerç, és a dir, es fa un diagnòstic del propi comerç i se li dona unes recomanacions, entre les quals podria figurar això. Això juntament en el digital, que és una ajuda que bueno, a través de la Cambra de Comerç poden obtindre, que està dotada en fons de Next Generation, pues ajuda precisament a això, als comerciants a situar-se en aquest nou canal de distribució. És difícil fer veure a aquests comerciants que és necessari o que els pot ajudar paraules com digitalització, internacionalització, emprenedorisme. És difícil al comerciant, diguem, de tota la vida fer-li veure que hi ha que modernitzar-se, canviar. Bueno, jo crec que un dels defectes que tenim és que utilitzem a voltes paraules, lèxic, que no formen part del llenguatge habitual. I això dificulta l'accés a determinats col·lectius, val? Per tant, hem de fer nosaltres un esforç per a adaptar aquest llenguatge pues a un llenguatge que tots puguem entendre, perquè és que si no creem obstacles, creem barreres perquè no ens entenguin. Però és cert que quan parlem de digitalització, a lo millor només el que estem dient-li és que es dote dels instruments, de la ferramenta necessària per a que puga vendre i cobrar a través d'altre canal que no siga la venda presencial. Jo crec que això, després de la pandèmia, sí que està, bueno, pues, som més conscients els comerciants que s'han d'adaptar a aquesta nova realitat, perquè tota la pandèmia ens va espavilar a tots i a totes un montó, perquè van tindre que crear coses que, que no preveien, no? I els comerciants també. I es van adaptar, i molts d'ells es van adaptar perquè el te duien a casa. Vull dir que van haver experiències molt interessants a la ciutat. I per tant,
deixa mala situació perquè no és bona, hi ha que aprendre. I això va ser un bon aprenentatge. Per tant, la paraula digitalització, diguem, que ja no, no és algo que assuste, però sí, he de reconèixer que altres paraules sí que assusten. Sí. Vale. Hi ha que ensenyar-los. Hem de fer nosaltres també un esforç per adaptar. Sí, correcte. I comerç, indústria, tot lligat a, jo crec que demandes també de la Cambra de Comerç, que bé has comentat abans, com per exemple eixa rodona en cotes baixes, estem parlant també de l'accés a l'hospital per l'autovia, la millora del tren, totes aquestes coses poden fer millor el comerç i la indústria al COI, no? Són demandes, però que això ja va més a nivell polític. Suposo que la Cambra continuarà demanant aquest tipus de millores en les infraestructures perquè tot vagi bé, no? Pues efectivament, com dic, jo sóc un òrgan de gestió, formo part de l'òrgan de gestió, que no és l'òrgan de direcció, de, diguem, de govern de la Cambra, i per tant no dec de pronunciar-me sobre aquests temes, però efectivament millorar la competitivitat de les empreses va més enllà de dotar-los de ferramentes, d'instruments, de formació, de difusió, de comunicació, sinó que hi ha una sèrie de... hi ha que millorar el context en el qual es desenvolupen aquestes activitats econòmiques. La connexió ferroviària, pues, és fonamental. No podem tardar 3 hores en arribar a València. Jo mateixa he patit aquest viatge d'Alcoi a València o València a Alcoi, i és que hi ha moments de que a lo millor si baixares adelantaries més que estan en el tren, no? Aleshores, això és fonamental per a una bona comunicació en altres ciutats, millorar la comunicació en el port, en l'aeroport, ja siga de València, que és o de Alacant, és fonamental per a les empreses de la ciutat. Per tant, això són reivindicacions que la Cambra no pot eludir, és una responsabilitat de la Cambra aconseguir aquestes millores, connexions per a les empreses de la ciutat, val? I per a, no només industrial, però també comerciant. I ja per últim, suposo que amb moltes idees, no? per a gestionar. Bueno, per a mi torna a ser un repte, perquè torna a la Cambra de Comerç, i torna a ser un repte perquè hi ha que plantejar, pues, pues a lo millor noves iniciatives, noves idees, però bueno, hi ha un equip ja en marxa i el que hi ha que fer ara és consolidar pues, aquestes noves estratègies. No? Però bueno, sóc una persona creativa i m'agrada sempre pues, bueno, pues, incorporar noves idees, que, bueno, pues, que si són acceptades, pues, per supost que estaré encantada de posar-les en funcionament. Segur que les veurem pront, aquestes idees plasmades en accions de la Cambra de Comerç. Moltíssimes gràcies, Júlia, company, per haver estat aquí. Moltíssimes gràcies a vosaltres, com sempre.